quart i faig segon d'ESO. El llibre que m'he llegit es titula Wonder i està escrit per R.J. Palacio, que és una escriptora americana que viu a Nova York, i Wonder ha sigut la seva primera novel·la. L'any d'edició del llibre és el 2012 i té 416 pàgines. L'argument tracta sobre un nen que es diu August, que té 10 anys i que ha nascut amb una malformació a la cara i per primer cop va a l'escola i allí aprèn a acceptar-se tal com és. El fragment que més m'ha agradat d'aquest llibre és el que diu el protagonista quan es dona compte que s'ha d'acceptar tal com és, i és tothom hauria de rebre una ovació amb tot el públic dempeus almenys una vegada a la vida, perquè tots vencerem el món. M'ha agradat molt aquest llibre perquè és molt fàcil de llegir i aporta molts valors com el de l'amistat, que és el que més destaca, i està ple d'emocions i sentiments.